pessebre doncs, el farem el dia 25 a les 7 de la tarda, el 26 a les 6 i l'1 de gener a les 6 de la tarda. Us haig de dir doncs, que el fem doncs, amb il·lusió, doncs, fa a la vora de 30 anys que el fem i el fem quasi bé amb la mateixa il·lusió o més doncs, dels primers dies que començàvem. Hem de dir que l'any passat vam batre el rècord d'assistents doncs, a les escenificacions, a les escenes. Em sembla que van dir 350, arribàvem per aquí a 350 persones que no havien sent mai a l'ascens. D'aquests 350 hem de dir doncs, que poder n'hi havia doncs, 160 o 170 que eren jovent de menys de 20 anys, o sigui de zero que dèiem doncs, fins a 20 anys. Això també satisfà molt i això el visitant ho valora molt, doncs, que digui, no has tingut el dia de Nadal, de Sant Esteve, el dia 1, així, doncs, que vegin tot aquest jovent aquí, que comptes de buscar amb el mòbil, buscar xinitos per aquí, doncs estiguin aquí fent de llenyataires, o fent la pila, o fent de pagesos, això. Vull dir que això també és el poder el que et fa continuar, no? Llavors la gent gran, que a nosaltres a vegades ens diem, ostres, falta gent gran, però és que esclar, la gent gran ara ja som nosaltres, clar, 30 anys enrere sí que ens molt més joves, però ara ja som els que llavors nosaltres consideràvem grans. Ja ens sentim tan propers que ja sem habitual que un any rere any vagi renovant aquest conveni, però té molt de mèrit, tot i que sigui ja quasi bé, gairebé com un hàbit, recordar que no és de rebut que tothom faci gestos d'aquesta categoria com el que feu vosaltres, per tant, que any rere any puguem comptar amb la vostra col·laboració és una fantàstica col·laboració que de veritat que agraïm amb tot el cor i ho dic en nom dels voluntaris, en nom dels tècnics de Càritas, en nom de les persones que passen necessitat i que realment són les que seran perceptores del vostre ajut. Càritas, en realitat, com altres vegades ja hem dit, som un aplec de voluntaris emparats sota una organització que ens dona suport per poder gestionar millor els ajuts que rebem, com els vostres i els d'altres procedències. Per tant, nosaltres no tenim cap finalitat de posseir, sinó senzillament de transmetre allò que vosaltres ja ens doneu. Per tant, moltes gràcies per la vostra generositat, perquè encara que sigui habitual, és de reconèixer i d'agrair, i és meritòria. I a proposar amb això, en fi, em va agradar, perquè també hi tinc part de família de tot arreu, i he fet això, no sé si ho he encertat o no sé, he hagut de fer tantes coses que també faig color una mica de tant en tant, No, clar, el meu treball és una altra cosa, faig escultura, faig retrats, faig coses, i en fi, això és una cosa que és a part de tot això. I també m'agrada fer aquestes coses així, fer una mica de color, remenar-ho una mica tot.